Un dels projectes on col·laborem és l'experiment LXB del CERN, que està allà a Suïssa, a Ginebra, i és una col·laboració internacional de gent de molts països i instituts diferents, i la Salle porta com 25 anys en aquest experiment. Jo vaig arribar aquí al 2008 amb una Juan de la Cierva, i des d'aleshores he estat aquí fent recerca i donant classes. El volum de dades que agafem és gegantí, perquè tenim col·lisions cada 25 nanosegons, sí? O sigui, 40 milions de col·lisions cada segon. Realment és feina de molta gent. Aquest rànquing ha de reflectir que és un treball conjunt. I una altra cosa que sí que s'ha de valorar, òbviament, és que el paper d'aquest rànquing al final és destacar que les dones també fem ciència. I a la física i l'enginyeria encara el percentatge de dones és molt baix, estem potser un 30%. Com a dona científica animant a totes les noies a que continuïn fent una carrera científica, sí, és que agrada. El que importa és que facis una cosa que t'agrada. I aquí a la Salle hi ha gent molt bona en els diferents grups i interacciones molt més a gent que fa altres coses. Aquí s'integren tots més, és com més transversal, és un ambient molt xulo per treballar-hi.